L'administració de loteria número 3 de Vilafranca, Cal Jolper, va repartir aquest dissabte $500.000 del tercer premi de la rifa de Nadal, que se celebra cada 22 de desembre. En total es van vendre una sèrie del número 64.084, premiat amb €50.000 cada butlleta, tots venuts per finestreta. Dels 10 afortunats, només un d'ells va aparèixer mitja hora després que els nens de Sant Ildefonso cantessin el número. El jove Marc Toses, a qui acompanyava la seva parella, la Carolina Borek, una jove polonesa. Els dos portaven el dècim a les mans, tot mostrant la seva immensa alegria. L'anècdota la va explicar el mateix jove, que per Cap d'Any complirà 24 anys. Havia somiat que sortia premiat un número que comencés amb 64. Mira, un dia vaig tenir un somni, ho dic en sèrio, vaig tenir un somni que començava a 64.000 i el resto me'n recordava. Llavors vaig vindre aquí, el vaig veure aquí fora aquest número i vaig dir, vull aquest. I de fet em va preguntar si volia un altre i no porto més cèntims sobre, no? Només compro un, no? Un tiquet. Un només. L'any passat, de fet, em van tocar ja €100.000 amb el Niño i aquest, doncs mira, el tercer premi. Els fico al banc i que em doni interessos. I demà sigui treballant, no me'n toca treballar. Home, jugo als Euromillones, però com cada any compro la loteria del Nadal i de Reis, del Niño. Bon regal, no? No te soluciona la vida, però per si tens algun ensurt o alguna cosa, tens una bona butxaca per si vols comprar, què sé, una entrada a un pis o el que sigui, no? Allò que dius. El tercer premi de la loteria de Nadal va ser l'últim en sortir al sorteig de dissabte, tot just quan passaven 12 minuts de les 12 del migdia. Jordi Pujol, l'administrador de la loteria vilafranquina, juntament amb la seva esposa, la Maria Antònia Gallego, explicava que abans que pogués comprovar-ho per l'ordinador, des de Ràdio Berga ja l'havien trucat anunciant-li que havia venut 10 dècims del tercer premi. La veritat venia enterat jo perquè estava ja... Estic seguint el sorteig per internet i a més amb les dades que tenim nostres per saber aviam si ens ve cap premi, no? I al moment que estava buscant aquest número, per si el tenia, m'han trucat Ràdio Berga i m'ho han dit ells primer que enterar-me'n jo mirant-ho a l'ordinador. Imagina quina rapidesa. I a partir d'aquí heu començat a venir vosaltres i les ràdios d'abast nacional català que també han anat trucant. Tot per finestreta, dècim a dècim. O sigui que quasi segur que són gent que acostumen a venir a l'administració a comprar. Molt contents, així era com es mostraven Pujol i Gallego, que amb tota la gent de l'administració escenificaven la imatge tan repetida per les televisions d'arreu destapant el cava i amb el número afortunat imprès a tamany gran. Una imatge que aquesta vegada s'ha pogut veure a Vilafranca i que, coincidint amb dissabte de mercat, va fer que molts curiosos s'apropessin fins a Cal Jolper. Clar, és important per la clientela perquè amb ells els hi fa molta il·lusió, hi ha molta necessitat i clar, una quantitat de diners així, com no siguin premis de loteria, no te'ls trobes pel carrer, no venen amb res més, o sigui que molt contents. De la seva banda, Cala Marina, l'administració número 1 del carrer de la Parellada, també ha repartit un premi a través del 42.261, el número posterior del segon premi. En total, s'han venut 150 dècims a raó de €1.350 cadascun.